Aina Clotet, l'actriu. Bona tarda, com estàs? Hola, bona tarda. Com te trobes? Bueno, doncs la veritat és que una mica trista pel que ha passat aquest matí a Plaça Catalunya. Tu hi eres a Plaça Catalunya, Aina? Sí, jo he anat des de les 8:30, 9 i el que he vist espero no veure-ho masses més cops a la meva vida. La veritat és que la desmesura amb la que ha atacat la policia, tota la gent que estava fent una resistència pacífica, per mi no té nom. I a més, o sigui, haver rebut jo per part de la policia cops, és que no sé, no tinc paraules. Tu has rebut, però tu has anat allà a donar suport. Què vols dir que has rebut? Suport. Penso que realment fa més d'una setmana que hi ha gent jove i de totes les edats que estan allà reclamant una democràcia real, estan reclamant dignitat i estan intentant entendre que hi pot existir un altre tipus de democràcia, sobretot demanant d'una manera pacífica i demanant educació, demanant cultura i jo crec que donant un exemple, no? I que clar, que et posin una porra al davant i veure l'agressivitat que hem vist tots els que hem estat allà, que hem sigut moltíssims. Per mi hi havia com les dues emocions contràries, no? Per un costat la ràbia de que ells fessin això i per l'altre l'emoció de veure com la gent estava responent amb absoluta pacificitat i entrega cap a la causa que pensen que realment i que pensem tots que hi pot existir una democràcia diferent, no? Aina, tu hi has anat per veure el que estava passant i per donar suport també a les persones que continuaven concentrades a la plaça Catalunya de fa dies. Però com ha anat, per tant, que tu et peguessin amb la porra com ens dius? Jo estava en un lloc totalment pacífic, totalment apartada. En un moment sí que ens hem posat molta gent a fer com un escut perquè realment no poguessin seguir traient les coses de la plaça amb la neteja, amb l'excusa aquesta que estaven dient del Barça, i allà han començat a disparar amb foguets amb bales de goma, eh? Sí, al principi he corregut i no m'ha passat res, però després en un altre moment estava sentada a la barana que rodeja la plaça, que hi havia moltíssima gent, i allà quan no estava fixant-m'hi, perquè si no me n'hagués anat, o sigui, jo ganes de buscar conflicte no tenia cap, ha vingut un i m'ha donat un cop al cap i després un cop a la cama, que tinc un morat bastant considerable, i el cap, doncs no ha sigut gaire fort, però és igual, o sigui, la por que m'ha agafat unes ganes de plorar i una pena de realment pensar que funcionem així, a més, sobretot, sense que ningú s'hagi intentat comunicar i explicar per què estava passant això, quan crec que s'ha demostrat que tothom té ganes de dialogar i d'actuar d'una manera pacífica i entendre'ns, no? I que el que s'està demanant allà és que hi ha un altre tipus de comunicació possible. Si d'entrada el que es fa és això, doncs a mi em sembla que estem donant un exemple i estem fent una cosa que és patètica. Jo el que he vist avui no ho havia vist mai a la meva vida. A quina hora ha passat tot això que tu dius? Quan tu hi eres? Jo he arribat allà a les 9 del matí i potser el primer acte així violent ha passat sobre les 10 i pico i després fins a la 1, des de les 10 i pico fins a la 1 ha sigut un no parar, fins que no ha marxat la policia ha sigut un no parar. Al moment semblava que es calmava, de cop tornaven a començar. Has pogut parlar amb algun policia o has intentat, Aina? Sí, ho he intentat moltíssim. Jo tenia un policia davant el que al final ha acabat pagant-me, crec, no ho sé, perquè no sé si era ell o un altre, que jo li deia, per favor, ens ho pots explicar, i no parlaven, això és lo fort, anaven tots tapats, a més veies he vist una metralleta, o sigui, hi havia una sensació de dir, però què és això? Això és una dictadura on estem vivint? Però tu dies alguna armilla, alguna cosa que... Anaven totalment protegits, anaven fins i tot amb un salvamuntanya, d'aquests com passamuntanyes, tapant-los la cara i no feien res, que ni et miraven ni s'indignaven, simplement amb la porra t'amenaçaven a que t'apartessis i que no t'acostessis ni mig centímetre. Has vist el número de placa d'aquest policia? No portava ningú cap número de placa, que això és el que tothom estava reclamant, que ningú portava número de placa. No portaven números de placa, eh? No, i clar, això ha sigut lo trist, que a més hi havia moltíssima gent, hi havia gent gran, que clar, jo em feia una por de, hòstia, com li pegui un cop a aquesta persona, o sigui, la gent jove ja té un morat i se'n passa més ràpid que una persona més gran, i això era lo maco també, no?, de veure que hi ha tota una generació, hi ha 1000 generacions allà barrejades intentant demostrar que es pot comunicar d'una altra manera, però clar, el que hem rebut avui a Plaça Catalunya, jo espero que algú surti i doni alguna explicació. Doncs sí, ara a 5:45 a Naiala és quan sortirà el conseller Felip Puig a fer una roda de premsa que evidentment nosaltres donarem en directe. Hi haurà la nostra companya Mònica Roca, que ara mateix t'està sentint, Aina, i que li preguntarà justament per això i per d'altres coses. I hem sabut també que el síndic de Greuges actuarà d'ofici davant les denúncies que li han arribat d'alguns ciutadans també. Aina, estàs bé a casa per això ara, descansant? Sí, no, ara
estic treballant, perquè clar, jo avui al matí havia d'assajar i tot, però bueno, he sabut això, i més que res que jo pensava passar-m'hi, i quan he vist això, doncs jo crec que jo com molta gent ens hem anat quedant per dir, hòstia, no, és que es necessita quedar, o sigui, hem de quedar-nos, perquè què és això, o sigui, què està passant, no? És que no hagués costat res que algú hagués comunicat, que s'hagués explicat, és que potser fins i tot hagués col·laborat tothom a netejar el que fos falta, és que no ho sé.